Que no guanyi l'esquena, perfecte. I ara, vostè el company. Ja, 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 ja
aquí. Pivot central. Ahí no juguis amb lateral. Pivot central. Central o un dels dos de dins. Tant un mató. No jugueu d'entrada de lateral. Antoni, ja passe. Ahí, Marc. Marc. Falsada, Jan. La falsada, Jan. I el control ràpid. Va sol, va sol. Preta, preta, Jan, preta, Jan. Preta, Marc. Preta. Marc, bé.
Jan, anem a buscar els de davant, ja. No cal tornar enrere. Ara tornem, quan estem aquí no podem anar endavant. Quina és la passa clara, profund, Nil. És a dalt, està bé. Assegurem el passe, passes, passes, Martí. Anem enrere. Vaig una mica, si vols. I ara tranquil. I el que pugui rebre dintre. Torna, torna a marxar. Max, fica't a dins. Max, fica't a dintre. Ara, està bé. I el bon moviment. Enrere, Max arriba. Guanta, no et supera, Max, apreta. Bona. Thank you.
Algum profundo, Gerard! Gerard, algum profundo! Yeah.
Thank you.
Comença, Marc! Marc, per anar una banda a l'altra! Ara! Com et has separat aquí, Bussura? Vale! Si la bola dintre! Vas! La bola Està obert allò, Dani? Està obert? No. Ja us cridarem. Yeah.
Gil, un, dos, tres, més alt. Endavant! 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 Algú per darrere, dintre. Agafa el salt, Marc. Colem, ben obert. Passes fort, deixa un control per fora. Caure allà, amb Tiallo, punta. No vagis, Gerard, no vagis, Gerard! No vagis! Ara tu, Gerard! Tu? Un bon xut, no? Mira. Si no, et pots quedar aquí, Marc. No cal, no hi ha ningú. Pots quedar un mig aquí. Marc, entra. Ara,
palo, treina, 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 arriba Martí! Passa enrere! Vale, vale, Fanny! Bé, Marc, bé! Bona, Gerard! Vale, Marc! Bé, amb el... A la banda, no saltis, no saltis tu, no saltis, Marc, no saltis! Va. Marc, presta, presta, Marc! Agafa el profunditat. Que no té, separa't del de dintre, perquè si tu m'anem tu, com en el Martí, així, aquí d'allà, mira, mira, aquí d'allà, mira, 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 sí, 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 Martí. Gerard, Max! Nil, ajuda! Apareix, Max! Apareix dintre, Max! Apareix, apareix, Max! Nil, aquí, aquí. Gerard, cau a banda! Gerard! Gerard, quina't allà! Agafa la banda, agafa la banda. Fàcil! Dani, mira't allà, Gerard! Acaba d'arribar, sí. Thank you.
Diferents llocs, diferents llocs.
enrere. Anem a dintre, Gerard, separa't. Ja, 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 tiparo, ja. Que no vuelva, que no vuelva! Que no vuelva! Haurem de defensar. Tan a prop. Gerard, va, Gerard. Aconseu els dos. Cambia, si no! ¡Ah, la cabeza!
cobran. Recollim les aigües, que no quedi ni l'aigua per aquí, Sí, sí, no s'ha de tenir aigua, Tireu la basura. Una balsa,